aquest vídeo realitzarem l'activitat no avaluable 4, que és la relativa a les taules, a diferents tipus de taules i com personalitzar-les una mica. La primera pregunta ens demana que inserim una taula de 5 files i 4 columnes. Aleshores, per inserir taules, vindrem a la pestanya Insertar i aquí veureu que hi ha una secció a la cinta d'opcions que es diu Tables i que conté un comandament o icona que es diu Taula. Si cliquem aquí, en aquesta fletxeta, se'ns obre un desplegable amb diferents maneres d'inserir taules. La primera és movent el ratolí sense clicar per sobre d'aquesta quadrícula i quan tingui la mida desitjada, clicar. La segona, amb insertar taula, amb dibuixar, també tenim l'opció, tot i que ara està deshabilitada perquè no tenim cap text seleccionat, però tenim l'opció de convertir text en taula. Podem posar un full de càlcul d'Excel o podem utilitzar alguna de les taules ràpides que ens venen aquí. En aquest cas, com volem inserir una taula que té poques files i columnes, ho farem amb aquesta quadrícula. Necessitem 5 files i 4 columnes. Cal recordar que les columnes són les que van de dalt a baix, per exemple, això és una columna, 2, 3, 4, 5 columnes, 6... I les files les que van d'esquerra a dreta. Una fila, 2, 3, 4, 5, 6... Aquí ens demana 5 files i 4 columnes, doncs 1, 2, 3, 4 columnes i 1, 2, 3, 4, 5 files. Quan ho tenim així, fixeu-vos que a dalt ens apareix primer el número de columnes, 4 per 5, fem un clic amb el botó esquerre del ratolí i ja se'ns queda aquí el que vèiem a la vista prèvia. A continuació se'ns demana que la primera columna sigui una única cel·la i que aquesta sigui de color taronja, èmfasi 6, clar 60%. Per fer que aquesta primera columna, recordeu, columna de dalt a baix, sigui una única cel·la, el que farem és seleccionar-la clicant amb el botó esquerre del ratolí i arrossegant sense deixar de clicar cap a baix. Deixem anar. I ara o bé podem venir aquí a disposició de taula i clicar a combinar celdes, o una altra manera de fer-ho seria amb el botó dret del ratolí i combinar celdes. Ara, si volem que això sigui de color taronja, èmfasi 6, clar 60%, tornem aquí a disseny de taula i clicarem a sombreado i buscarem aquest to en específic que se'ns demana. Ha de ser taronja, èmfasi 6, i clar 60%. Aquest és clar 80 i aquest és clar 60. Sí? Quan col·loquem el punter de ratolí a sobre sense clicar ens surt el nom. Seleccionem i ja ho tindríem. Recordeu que per fer aquest tipus de modificacions que ens requereixen aquestes dues pestanyes és important que estiguem a la taula. És a dir, si jo em col·loco fora de la taula, aquestes pestanyes desapareixeran. Només les podrem veure i seleccionar quan tinguem el cursor dins la taula. Passem a la segona. Hem de crear una taula com aquesta que tenim aquí. Si us hi fixeu, tenim fins al 10. Per tant, ja no podrem utilitzar aquesta opció d'aquí de la graella, sinó que haurem de venir a insertar taula. Aquesta té 3 columnes, per tant aquí posarem un 3, ho podem fer o amb les fletxetes o simplement escrivint el número amb el teclat, i aquí un 10. Si ens hi fixem també aquí són més estretes, no són com a dalt que totes tenien la mateixa mida i eren d'una amplada en concret, sinó que aquí s'estan ajustant els continguts. És a dir, cada columna té l'amplada del text, o en aquest cas números, que conté. Per tant, seleccionem això, 3 per 10 i acceptar. Ens apareix aquí, la movem una mica perquè se'ns està enganxant a la imatge, la movem per veure-la bé. I ara el que farem és escriure aquests números i veurem com s'ajusta l'amplada. 001, 002,
003. Recordeu que ens podem moure amb les tecles de moviment, per passar d'una cel·la a l'altra o amb el tabulador. Vindrem aquí, posarem 010 i localitzarem la 5 i la numerarem també. Aleshores, ara veiem, primer de tot, que el text no està en negreta. Per tant, seleccionarem i desactivem la negreta per aquí o anant a Inicio. Que a Inicio és on tenim les opcions de personalització del text. Ja que estem aquí, també podríem posar aquí... Aquest el deixarem per després, però aquest... Sí, de moment... Anem a posar-lo després per canviar l'alineació, o si el posem ara el posaríem aquí. Aleshores, anem a combinar primer. Seleccionem, ja hem vist que podem fer-ho des de disposició. Aquí tenim sombrejat i altres opcions. En disposició és on tenim combinar o botó dret. Ara escriuríem aquest 003 i ara sí que hauríem de venir a disposició i seleccionar que ens alineï el text cap a la dreta. Ara ja sí, podem anar a Inicio i posar-lo en negreta i seleccionar el color taronja. Aquí el que tenim és que aquesta cel·la 5 és més ampla perquè està dividida en dos. És a dir, el que farem és, d'una banda, combinar això perquè siguin un de sol, perquè veieu que aquesta diferència no hi ha entre columnes. Per tant, seleccionem i combinem. I ara això ho dividirem entre dos, però no entre dues columnes, sinó entre dues files. Per dividir, botó dret i dividir, o també, ja sabeu, a disposició. No ho dividirem en dues columnes, que és com estava, sinó que ho dividirem en una columna, però dues files. I ja ho tenim. Ens faltaria també canviar l'alineació del text aquí, al mateix disposició de taula, i seleccionant aquí que quedi al centre. Aquí veiem les diferents maneres com podem alinear el text. En aquest cas no el podem posar gaire cap a la dreta o a esquerra perquè no és molt ample, però tenim les diferents opcions. Només ens queda dividir aquesta d'aquí, donar color i canviar les vores. Anem a dividir aquesta. Per dividir, ja hem dit, botó dret o per aquí, a disposició, i ho volem dividir en 3 columnes. Ja ho tenim. I ara aquí simplement és donar-li color a la cel·la. Per tant, diseño de taula, sombreado i groc. Respecte a les vores, ens col·locarem aquí, vindrem a diseño de taula, bordes, i clicarem a bordes i sombreado, que és on tenim més opcions. Des d'aquí ja podem fer diverses coses, com eliminar alguna vora, per exemple. Veieu, ara estic eliminant la vora esquerra o la superior. Podem fer diverses coses per aquí. Ara vindrem a bordes i sombreado. I aquí tenim encara més opcions de personalització. Per exemple, sembla que aquí tenim una línia discontínua que se'ns aplica a tota la taula, no només al requadre, sinó a tot així, totes les línies que tenim, totes les vores. Està de color blau i el gruix anem a posar-li una miqueta més, a un punt, perquè es vegi. Important aquí que estigui seleccionat, no celda o párrafo, sinó tota la taula. I acceptar. I ja ho tenim.